Nadal, un pas de pardal. Més de 200 persones han format la comitiva de la cavalcada de Reis de Vilafant. Des de les 6 de la tarda ha fet un recorregut per les Forques, el Camp dels Enginyers i el nucli antic, on s'hi ha instal·lat l'establia vivent per fer l'adoració. Hi ha hagut una dotzena de carrosses que han repartit caramels entre petits i grans. Molts han aprofitat per fer fotografies amb Alció, Gaspar i Baltasar i també a la mainada, els grans protagonistes d'aquesta festa. Centenars de persones s'han reunit sota la balconada de l'Ajuntament per rebre els tres reis que han estat saludats per l'alcaldessa Consol Cantenys. A mi m'han dit que a part dels regals, a dintre hi ha regals màgics amb unes caixes invisibles, però que els deixareu a totes i cadascuna de les cases del nostre poble i que a la nit s'obriran i repartiran somriures, alegria, solidaritat i amor per tota aquella gent que aquest any ho està passant molt malament. Fum, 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 és el que venen els carrers, tots plens de llum. Ai, que fum, que fum, que fum. Tant de sola se n'ateu dient i aquí t'hi queda. Ai, que fum, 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 és el que venen els carrers, tots plens de llum. Ai, que fum, que fum, que fum, que fum. Que avui no em poso les sabates, sabatilles d'espart, i vaig més tapat, i vaig més mudat, amb el meu barnús que el nen Jesús. Que no hi ha res com tenir un pare fuster, que t'ho arregli així de bé, i sàpiga sempre el que ens convé. Ni galers ni gallins, i avui menjarem, tampoc cantarem ni ens estimarem, i a la tia Pepa li darem un tall, encara que resi la missa del gall.